És un dels primers assaigs de l'Orquestra Infantil de Barcelona. Aquí l'important no és aprendre un repertori, sinó desenvolupar les habilitats dels nens i nenes d'entre 4 i 18 anys que hi participen. És una orquestra que el que farà serà desenvolupar projectes educatius que a més es caracteritzaran per ser projectes en col·laboració amb altres centres educatius o entitats artístiques, culturals. No és l'única característica especial d'aquesta orquestra. Hi poden accedir infants de qualsevol nivell i intèrprets de qualsevol instrument. Cada any poden canviar els integrants, treballen per projectes i un dels objectius fonamentals és experimentar. I aquests projectes seran oberts en cada cas, en cada edició anual, s'obriran a tots els estudiants de música de Barcelona. S'adapten les obres a les característiques de l'orquestra que s'ha format en cada moment. És com participar en alguna cosa i sentir-me alguna important per en algun sentit. És com la primera vegada que participo en una orquestra per nens aquí a Barcelona, que mai n'havia sentit a parlar o vist cap cosa, i està molt bé. Aquesta iniciativa és de l'escola UT Música, que disposa del segell de qualitat educativa de la Universitat de Barcelona.